23. Unes paraules, Joan Enric. 23. Com portes els teus 23? O sigui, això, en teoria, és un 31, però és un 3 i mig 2, que seria un 1, no? Però... Entendré que diguis que el pastís que t'hem comprat... És un xurro de pastís. Un xurro de vestit. No? Això Això ho hem de mirar de prop. No. Molt bé, doncs... És que hem d'explicar que en Joan Enric el que més li agrada al món és menjar xurros. Com xurros? No, bé... Has de dir alguna cosa ara. No, sí, que no m'agraden els xurros, però... A nosaltres sí. Però no, ha sigut molt guai i que segurament doncs, al final del concert podem tirar-los al públic i segur un xurro. Home, jo... Tirar-nos nosaltres al No, públic. bueno, tu fes el que vulguis, vale. però jo dic no, tirar els xurros al públic. Vale. No? Tu et tiraves al públic. No, tu, jo no he dit res. Tira de Vale, doncs res, moltes gràcies. Per No molts sé anys, què Joan Enric. dir. Merci a tots.